Doncs molt bé, míster. No sé si has pogut veure el calendari, quina valoració en fas. Sí, l'hem estat mirant amb, doncs, bueno, amb molta expectació, tota la plantilla, veure, sobretot per el fet de veure on et tocava el primer partit. Ja teníem entès que hi havia possibilitats de que fos fora a casa i ens ha tocat el Celta, doncs res. Potser per qui pot ser més especial aquest calendari en aquest sentit és una mica pel Borja, no? Pels altres, doncs, és un partit que l'afrontem amb tota la il·lusió del món i, bueno, i a intentar guanyar-lo. Aquest començament potser és el més complicat, encadenar Celta, València a casa. Bueno, més que res que a nosaltres ens fa molta il·lusió portar ja punts de Vigo, òbviament penso en els 3, no en un, encara queda molt lluny, per generar una mica una bona expectativa i un bon ambient al nostre estadi amb la jornada 2 contra el València, que això també ens podria ajudar, no? Primer el que toca és el Celta, jo tinc ganes de veure un espanyol fora de casa que sigui també molt atrevit i que pugui guanyar qualsevol camp, i per tant la primera pedra la tindrem aquí. I a nivell de temporada, pel que he vist, no sembla un calendari amb el Tourmalet, allò que s'anomenen, doncs, encadenar 3 o 4 jornades força complicades. Sembla que és bastant equilibrat. Sí, s'ha introduït aquest tema de la simetria, que llavors fa que la primera volta sigui diferent a la segona en quant a l'ordre dels equips que jugues, però com bé dius, doncs, bueno, al final, si parlem dels 3 o 4 equips supervalorosos, doncs no van seguits. Bueno, no li donem més importància tampoc. Ja deus tenir marcat en el calendari aquest derbi contra el Barça al desembre, no? Doncs la veritat és que no. La veritat és que per arribar allà abans hem de fer moltes coses bé i sobretot en què he mirat són, pues, sí, no t'enganyaré, les primeres 4 o 5 jornades ens les hem mirat bé perquè, bueno, ens interessa molt intentar començar bé la Lliga.